amb Ecoalfa 3 India Alfa Zulu, Manel Carrasco, que és truca des de Massanet de la Selva i que és una persona que en aquest moment està, primer des davant d'un radioclub i ara des d'un altre punt de vista, però ha creat una cosa interessantíssima, que és una revista, la revista Selvamar. Manel, estàs per aquí? Sí, hola, bon dia. Hola, bon dia, Manel. A veure, explica'ns una miqueta totes aquestes activitats que estàs fent, perquè estàs fent moltes activacions, estàs fent de tot una mica, teniu una activitat brutal des del radioclub que teniu que és, el Selvamar, i tu particularment, amb un altre company, has encetat una sèrie de coses novetoses, com són les videoconferències amb gent d'altres països, de Sud-amèrica i d'aquí dins del país també, i una revista, que és la revista Selvamar. Digue'm com vas començar tot, com va sortir l'idea de crear aquesta revista i totes aquestes intercomunicacions entre radioaficionats? Bueno, en primer lloc, felicitar el Dia Mundial de la Ràdio. I, el tema de la revista de Selvamar Notícies, que està totalment desvinculada de l'agrupació Amics de la Ràdio Selvamar, ja que aquesta agrupació ja no existeix. La idea principal va ser una pregunta. I per què no? I per què no fer una revista? N'hi ha un gran abast d'informació a internet, a grups de WhatsApp, com comentava ara mateix l'amic Lluís, i està potser massa desperdigada. Per la qual i veient que va desaparèixer una gran i prestigiosa revista com era Radio Notícies, vam decidir començar a fer una publicació. Aviam com sortia. Ja portem un any amb ella, són 52 planes cada mes que traiem a l'aire i és un treball sense ànim de lucre, per descomptat. És un treball que fem tant el Juan José, que és l'Ecoalfa 3 India Eco Whisky, el Tomàs, que és el nostre gurú de la història de la ràdio, que és l'Ecoalfa 1 Charlie India Unión, i jo mateix, que sóc qui ho coordina tot, i un munt de col·laboradors que ens envien informació, i hi ha moltíssima gent abocada en aquest projecte. És un projecte que porta, com he dit abans, un any, i no parem de fer coses. Entre elles fem habitualment un meet, una videoconferència, que amb el títol de Ens veiem les cares, ajuntem gent d'Argentina, de Xile, d'Espanya, com si parléssim amb un bar, sempre dic el mateix. És com una reunió de companys que comencem a treure un tema i al final acabem parlant de tots aquests temes. Respecte a la revista, la revista no volia ser només que una publicació, un full que pots llegir. Volem ser interactius, volem que la gent col·labori, que la gent s'ho passi bé amb la revista. Vam fer la primera activitat, que va ser el Dia Universal del Nen, amb la qual van participar uns 40 activadors d'arreu del món, des d'Espanya, Latinoamèrica i Itàlia. I ara estem preparant una que començarà el dia 6, que és amb el motiu del Dia Internacional de la Dona, que a part de que la revista serà una edició especial dedicada a la dona radioaficionada, també farem un concurs en el qual, com a l'anterior, hi serem un munt d'activadors, un munt de gent sortint per ràdio donant a conèixer aquesta activitat. Sí, realment, ja dic, amb molt poc temps, heu passat de zero, heu accelerat amb una velocitat impressionant i molt content que sigui d'aquesta manera perquè realment necessitava una revista de proximitat, que a més sigui una revista que estigui tot el que sigui dins de la revista sigui coses que van aportar als radioaficionats i vosaltres, evidentment, feu una tasca brutal perquè portar una revista és molt difícil, molt difícil, i quan no es fa professionalment encara és més difícil. Heu de treure informació d'aquí, informació d'allà, són moltes hores davant de la màquina, davant de l'ordinador per poder treure aquesta informació i a més que la gent pugui col·laborar. Que ja saps tu, Manel, que moltes vegades la gent diu sí, col·laboraré, i després no col·laboren gens ni mica i has d'anar darrere d'ells i tots els que estem mantingut responsabilitats d'aquest tipus sabem el que és anar darrere de la gent perquè col·laborin i costa moltíssim. Al final, com que el projecte és teu i tens les ganes de fer-ho, t'has de preocupar tu d'agafar tota aquesta informació. Però jo et felicito perquè la revista aquesta Selvamar va tirar cap endavant, que jo ja saps que també participo habitualment d'aquestes conferències amb gent de diferents països, d'Argentina, d'aquí d'Espanya, de llocs, del País Basc, de molts llocs. La veritat és que
és realment maco, molt maco, sentir-te allà doncs, a parlar de coses de ràdio amb els aficionats. Cadascú opina de la seva manera, però un nexe d'unió que és la ràdio, la radiodifusió, o sigui que et felicito per aquestes iniciatives tan maques que has tingut i, evidentment, nosaltres ja sempre que intentarem per tots els mitjans tirem cap endavant doncs, ajudar-te en el que sigui i tu ens expliques a nosaltres, perquè tu també ens has donat uns cops de mà importants, moltes vegades amb disseny de coses i de targetes i de diplomes i estem molt contents sempre perquè estaven a l'AE. O sigui que gràcies, moltes i moltes gràcies per tot això. Molt bé, Miquel Àngel. Nosaltres portem una filosofia que crec que és una de les que predominen a Radioafició, que és la de compartir i col·laborar. Hi ha un munt d'agrupacions, un munt de radioaficionats i gent que no és radioaficionada que ens envia informació, que ens fan arribar imatges o ens fan arribar articles. Una altra de les coses que també estem començant a treballar és fomentar la radioafició de cara als infants. Aquest mes passat vam publicar el primer conte, que era un conte sobre ràdio, i aquest mes, segurament, si tot va bé, estem acabant un altre conte que ens ho ha enviat un company de Canàries, el qual fa avui Charlie Alfazulo, Carmelo, que és un conte sobre dues bananes que es volen fer radioaficionades. O sigui, és un conte molt maco, fet amb molta il·lusió, i la qüestió és aquesta, és la de fomentar i no fer-ho amb un llenguatge tècnic, com ens podem trobar a bastantes publicacions, sinó amb un llenguatge col·loquial, amb un llenguatge que tothom pugui entendre i que la gent comenci a enganxar-se. Com s'està dient en tot el programa, la ràdio existeix i la ràdio evoluciona. La ràdio és una filosofia. Jo sempre he dit que la ràdio, si no existís, l'hauríem de tornar a inventar. Sí, la veritat és que nosaltres som convençuts d'aquest tema. La ràdio a tots els nivells, la ràdio professional,